Els primers que em venen al cap doncs, són les tres bessones. Sempre ma mare era mestra d'escola d'educació especial i sempre, bueno, sempre portava llibres a casa, o sigui que sempre teníem les tres bessones, però també me'n recordo llegir Mortadelo i Filemón i també llegir el tio Gilito, que feien aquells còmics de cap de setmana. I també, doncs, no sé, el petit vampir o ostres, no sé, la Mafalda, el Garfield... Bueno, sempre, sí que dibuixava des que era petita, sempre havia dibuixat i sí que, bueno, no m'imaginava que ser un il·lustrador era una professió gairebé, saps? Era com els llibres apareixien a casa o eren a les llibreries o a les biblioteques, però no m'imaginava que m'hi podria guanyar la vida. Hi havia un mestre que vaig tenir a... el màster aquest de llibres il·lustrats, que ens deia que si posaves un toc d'humor amb els llibres tindries assegurat l'atenció dels nens, i em penso que és veritat. Quan he il·lustrat textos per altra gent, no eren àlbums il·lustrats, de manera que és un format completament diferent, i m'ha semblat doncs, com un honor i una oportunitat d'il·lustrar la història d'una altra persona, que és una història que segurament a mi no se m'hagués acudit mai. I totes les vegades que ho he fet, m'ho he pres com una oportunitat de triar una tècnica diferent, perquè doncs, m'ho han permès les editorials i em sembla això, una oportunitat. Sí. Bueno, em penso que el que tenen en comú tots els llibres, tots els àlbums il·lustrats que he fet, són que toquen històries molt personals i aleshores sí que intento pensar amb el que vull dir o em surt un personatge. Em penso que cada llibre ha tingut un procés molt diferent. Però el que faig és dibuixar moltíssimes vegades el personatge fins que l'arribo a conèixer de veritat. I sembla mentida, però quan més el dibuixes en paper, el personatge mateix que estàs dibuixant t'acaba explicant la història que hauries d'explicar tu mateix. I doncs faig molts esbossos, dibuixo escenes i penso en el text tot conjunt, o sigui, el text i la història, perdó, el text i les imatges, tots com evolucionen junts, i vaig editant-ho a mesura que avanço, però no és que tingui jo primer el text i després ho il·lustri, sinó que això sí, es van creuant i creixen, com creixen junts. I a mesura que això, que dibuixo més i més i més, doncs al final tinc un storyboard que llavors puc presentar a l'editorial i faig una maqueta i llavors com hi ha canvis i és un procés molt, molt llarg. Doncs fa que estic fent il·lustració a temps complet uns 5 anys ara, i el que sí que em va canviar la manera de veure les il·lustracions va ser la serigrafia, que va ser una de les classes que ens van oferir amb el curs aquest d'il·lustració, perquè és una manera diferent de veure els colors i quan tens una paleta limitada de colors doncs veus les imatges d'una manera diferent. Sí que em penso que, com a mínim amb la meva editorial, sí que em demanen que segueixi treballant com estic treballant ara, per capes, perquè així d'aquesta manera si s'han de fer canvis doncs es poden fer i poden com allò, es poden fer més canvis. Quan si l'original fos tot en paper doncs potser seria més difícil de canviar les coses digitalment, però sí que m'agrada sempre tenir, si tot ho faig a mà. Perquè no ho sé fer d'una altra manera, però m'agrada que es vegi que està fet a mà. Sí. Doncs sí que és veritat que Anglaterra és un dels països que exporta més que importa de tot el món, que jo com em vaig anar cap allà, de fet ni ho havia plantejat ser il·lustradora aquí, i aleshores doncs, va ser com allò, vaig tenir la sort i bueno, vaig treballar moltíssim, però allà a final de curs fem una exposició i a l'exposició et venen a veure diferents editorials allà a Anglaterra, i per sort doncs Macmillan em va agafar i em va donar com allò, com gairebé com un xec en blanc, em va donar un contracte per 3 llibres. El que més m'agrada és, bueno, parlar amb gent i veure projectes diferents cada vegada que vaig allà. Perquè també, o sigui, la gent que es dedica a això, o sigui, tant il·lustradors com editorials, tothom són gent maquíssima, o sigui, no et trobaràs un il·lustrador infantil que sigui mala persona, saps? bueno,
Sí, em fa molta il·lusió això, i això, la gent que he conegut allà és una passada, i poder veure l'evolució dels alumnes també em sembla molt guai. I a vegades això, que et facin cas i que diguin que tornis la setmana següent i que vegis que han fet, que el que els has dit ha funcionat, és com, ostres, que bé, perquè clar, ningú t'ensenya, bueno, a mi no m'ha ensenyat a ser mestre, saps? És com, fem tutories, de fet, i clar, doncs em presenten un projecte i llavors xerrem sobre el projecte, coses que poden funcionar, coses que no, coses que li poden agradar, doncs, no sé, de pel·lis o música, o... El bo també dels alumnes, bueno, de les classes a les que vaig, és que venen alumnes de tot arreu del món, i la barreja de cultures és brutal, saps? I serà diferent un estudiant de Corea que un de França, que un d'aquí. Doncs allà a Anglaterra sí que es fa una cosa que, bueno, jo aquí, quan jo anava a l'escola, mai havia tingut la visita d'un il·lustrador o d'un escriptor, i allà... Jo no parlo d'anar a escoles, a visitar escoles i a fer tallers d'escoles, perquè s'intenta promocionar molt. Hi ha un dia que es diu World Book Day, que ho agafen com a excusa per celebrar durant tota una setmana a les escoles els llibres. I aleshores, durant aquella setmana, tenen visites d'il·lustradors i d'autors, i hi ha com el dia final en què tots els nens van disfressats a l'escola del seu personatge de conte preferit, i és al·lucinant, perquè no és com si fos aquí Carnestoltes o Halloween, o... no, són personatges de llibre, cosa que fa que els nens hagin de triar un llibre i han de triar un personatge d'aquell llibre, i es fan les disfresses, i és brutal. L'any passat vaig anar a una escola i vaig fer de jutge d'un d'aquestes disfresses. Jo amb la meva família, la meva mare sempre ens portava a biblioteques, sempre. I a l'escola sempre tenia llibres a biblioteca. Ara mateix no hi vaig tan seguit, però perquè vaig com de casa a l'estudi, de l'estudi a casa. I bàsicament, doncs, també, si m'agrada un llibre, doncs, vaig i me'l compro, però em penso que les biblioteques són essencials i s'hauria de donar tots els diners possibles a les biblioteques perquè tinguessin tants llibres com poguessin i poguessin fer activitats i això, sí. Sí que és que hi ha moltes llibreries que es fan moltes activitats també per nens, sí, però la biblioteca és com un centre, com un lloc de reunió, no? És com, però el fet de poder agafar un llibre que hagis de retornar a la biblioteca, això és, bueno, això és increïble, saps? Que tinguis un llibre que l'ha pogut llegir 100 persones abans que tu, saps? Jo me'n recordo, bueno, sí que em feia molta il·lusió la biblioteca de l'escola quan tocava canviar el paperet que teníem a darrere dels llibres, era... Sí.